mireu, jo em dic Iolanda Rosset, ja teniu aquí el principi de tota la meva informació. Soc mestra d'Educació Especial de l'Escola Ordinària de Prats de Lluçanès, infantil i primària, i això que la Dolors em va convèncer, diguem-ho així, per venir a fer una presentació de pàgines web que puguin servir per treballar la lectura, no només amb nens amb síndrome de Down, perquè com va dir, hi ha famílies, hi ha pares, mares, nens amb síndrome de Down, no només per aquests nens, sinó que pàgines web que es puguin servir al nostre dia a dia, amb nens amb síndrome de Down, amb nens d'altres característiques o nens senzillament que no tenen cap problemàtica ni cap dificultat. Llavors, quan ell em va dir el títol, em va dir a veure què em semblava, em va demanar la meva opinió, i em va dir, mira, aquest títol es podria dir una capbussada per les webs que es poden ajudar a la lectura. I jo ho vaig trobar molt adient, perquè en certa manera el que vindrem a fer ara en aquests moments aquí és una petita capbussada a la piscina, diguéssim, no? Es mudarem una miqueta, entrarem en algunes de les webs, si la connexió a internet ens ho permet, perquè ho està provant amb el francès i va molt lent, però des de casa segurament hi podreu accedir millor. I això, farem una petita capbussada amb algunes webs que es poden interessar i llavors de mica en mica a casa vostra us podrà la feina si voleu, sempre quan tingueu i pugueu entrar-hi, a nedar en aquesta piscina, no? Farem una petita pinzellada i llavors vosaltres tindreu la feina d'entrar-hi. Llavors, a l'hora de triar les webs que us volia presentar, m'he regit no només com a mestre també, perquè penso que també s'han de ficar a la pell dels pares, i he mirat una miqueta que podia interessar també al meu nen, un nen de 5 anys, i dic, a veure què realment interessa als nens d'aquesta edat, els nens que són més grans de l'escola, quines webs hem treballat, què els hi pot motivar més, què els hi pot motivar menys, i he fet un recull de diferents pàgines, i he intentat també que hi haguessin pàgines per diferents edats, no només per nens petits, sinó que abarquessin realment, perquè tots teniu nens d'edats molt diferents, no? I a veure si entre tots podem trobar alguna cosa que ens interessi per treballar amb els nens. Jo sempre dic que són propostes per treballar i que mai vosaltres heu de convertir amb els mestres dels vostres fills ni complementar tampoc el treball que facin els mestres des de l'escola, que les webs que presentaré són més aviat per estar al costat del vostre fill o de la vostra filla i passar una estona divertida, gaudir de jugar amb l'ordinador, que no es converteixi en allò de dir ara anem a llegir i escriure i ho farem a través de l'ordinador. No, és més, són pàgines web on vosaltres podreu estar al costat dels vostres fills per viure, per jugar, per entretenir-vos junts i al mateix temps nosaltres hem de ser prou hàbils per dir vaig a jugar amb el nen però jo ja sé que estic treballant la lectura. Però no vaig a treballar la lectura amb el meu fill, no sé si m'explico. És allò de dir, anem a jugar amb l'ordinador, ens ho passem bé i al mateix temps també aprenem a llegir i escriure. Llavors, ja veureu tot un recull bastant ampli. Si algú de vosaltres, mentre jo estigui explicant, vol afegir alguna cosa, vol complementar, té algun dubte, fem-ho dinàmic, que no es converteixi en allò de dir jo explico, faig la parrafada i cadascú a casa seva. M'estimo més que em talleu, que opineu, que aixequeu la mà a qualsevol moment que vulgueu dir alguna cosa. És que tinc un ordinador a l'altra banda, que la Francesc ens passarà la següent diapositiva. Ha entrat al blog. Bé, sí, només dir-vos que a la pàgina principal veureu el blog d'Educació Especial i allà hi aniré penjant el PowerPoint, que el trobareu penjat i trobareu també aquest recull de pàgines web. Aquest és el meu blog, exacte. Mireu, el primer que us he preparat són unes quantes diapositives que hi ha enllaços a comptes digitals que podem trobar a la xarxa, perquè per un nen és molt més motivador aprendre a llegir a través d'un conte, a través d'una història, i una història pròxima amb els nens i que tingui imatges, que no pas llegir per llegir, que tinguin un sentit i que a més es puguin divertir. Pots passar la diapositiva, Francesc? Passo? Sí. Ja trobarem l'enllaç a l'altre. Mireu, aquesta web, el que ens presenta, es diu Biblioteca de Contes i està feta per mestres d'educació especial d'un seminari. Van fer un grup de mestres i es van dedicar a fer contes preparats per nens, no només amb síndrome de Down, repeteixo, nens de les escoles, els que tenim dia a dia a les escoles. Han fet 10 contes i a mi el que m'agrada molt, els trobareu tots, podeu remenar, podreu entrar, tots tenen la mateixa estructura, tots s'hi entren de la mateixa manera, però el que m'agrada molt és el primer, que és la caseta de la Tefi, que és molt maco. Si cliqueu al títol, Francesc, en teoria, el títol de... No, enrere. El títol de la Biblioteca de Contes. Aquí trobarem l'enllaç. Veieu, quan s'entra a la pàgina, aquí a la banda dreta hi ha tots els contes, els 10 contes que
us he presentat. Llavors, si cliquem a la dreta de la TEFI, ja pots clicar ja. Tots tenen la mateixa estructura. Mireu, si veieu aquí a la banda dreta, que hi ha el menú, hi ha les versions del conte, hi ha un 1, les versions del conte, els plafons de comunicació i els exercicis. O sigui, cada conte té dues versions diferents, una per llegir, l'altra en pictogrames, en dibuixets. Hi ha els plafons de comunicació, per si el nen vol explicar el conte després, que hi tingui totes les imatges, que ja en parlarem també. Hi ha exercicis per fer les paraules que surten al conte. Si cliquem en les versions del conte, aquí, a la banda dreta, és que no tenim l'ordinador davant, costa una mica. Veieu? Hi ha la versió en llenguatge escrit, la versió en llenguatge amb símbols SPC, que diuen que són pictogrames, són dibuixos. Si cliqueu la versió en pictogrames... Sí. I ens obre un PowerPoint, tot el que és el seu ordinador, una presentació de diapositives, vale, que bé. És aquest d'aquí, no? Poder? No. No sé on l'ha obert. A veure... No l'ha obert. La caseta de la TEFI. Aquest és el conte de pictogrames, però hi ha el conte només de lectura. Llavors, aquí hi ha les instruccions per si ho voleu llegir millor, i llavors clicant endavant. La TEFI és una bossa de lectura. És molt interactiu, el nen pot llegir-ho, pots treure el so de l'ordinador, que el nen llegeixi, o llavors pots activar el so de si ho ha fet correctament també. Podem fer les dues versions del conte, o al revés. Primer que el senti i llavors que llegeixi, que ja tenen aquesta seguretat que ja saben de què va, no? I llavors ja el conte en pictogrames, veieu? La TEFI és una bossa de lectura, perquè els nens així ho entenen molt millor. Podem anar passant, Aquesta és la caseta de la TEFI. Voleu sentir el conte? Potser que així veureu com... Cada matí la TEFI surt de la seva caseta. El que dèiem, el llenguatge escrit acompanyat dels pictogrames perquè el nen ho pugui entendre. I va al prat a vigilar les ovelles. Es mengen. I ara vindrà la part divertida també. Al vespre torna cansada i vol anar a dormir, però... Ara un moment, Francesc. Què passa aquí? Ara la TEFI se vol anar des de la seva caseta. I llavors en tots els contes hi ha una part que el nen ha de sentir un soroll, ha d'endevinar el soroll que sent. I d'aquesta manera també es treballa el que se'n diu consciència fonològica. O sigui, els nens, ara parlo molt de mestre, però els nens per començar a llegir i escriure el primer que han de fer és acostumar-se a sentir els sons, a discriminar els sons. Llavors una manera que fem molt amb els de P3 és posar-los so, un so d'animals, de cotxes, de transports, del que sigui, i el nen ha d'endevinar quin so és. I d'aquesta manera ells es van acostumant a sentir els sons del nostre entorn. I de mica en mica ja podrem anar treballant les lletres, les paraules... Llavors, si cliquem a la caseta descobrirem quin so és. A dalt a TEFI. Ha de sortir una mà, Francesc? No! Més endavant, és la següent. Un soroll surt de la caseta. Qui hi ha? I ara sentirem el soroll. I el soroll és... Llavors, si anem endavant, el nen descobrirà que el que hi ha dins la caseta és un gall. Farem el segon animal i us explico com acaba el conte, per no entretenir. Un soroll surt de la caseta. Qui? Què deu ser? Ànec? Un ànec! Llavors el parem aquí, si de cas. El que fa és anar sortint animals fins que la TEFI està cansada i se'n torna dins la caseta, perquè apareix el cadell i se'n torna dins la caseta. Llavors, hi ha la TEFI, que és la gossatura, hi ha en Martí no pot dormir, que és un nen que se'n vol anar a dormir i va sentint sorolls del carrer, sent una moto, un cotxe, una ambulància, hi ha el dofí Trapella, que són sorolls del mar. O sigui, són 10 contes i tots segueixen la mateixa estructura. Llavors, si sortim del conte... Llavors, un moment, Francesc, si els dissenyes els plafons de comunicació, els plafons de SPC... Mireu, n'obrim un només perquè el puguin veure. Aquest seria, si el simplificat, per exemple. Aquests són plafons que ja estan bastant afectats i llavors a vegades ens costa una miqueta que expliquin el conte ells, no? I és sobre el Word,
seran les imatges del conte per separat, perquè llavors ell ens pugui explicar aquest conte com a suport a la comunicació després. Jo és més llenguatge oral, però veieu, aquí hauria de ser, van sortint els animals, aquest és el més simple i el més gran, incorpora verbs, incorpora coses, és un plafó de comunicació. Però simplement perquè sapigueu que hi és i així inclús es poden retallar, es poden plastificar, es pot jugar amb els animals del conte. Podem tancar el bord si vols. I llavors aquí, amb exercicis, tots els contes tenen diferents exercicis i el que és maco és que estan graduats per ordre de dificultat. O sigui, el primer és el més fàcil, trobar la imatge igual, i llavors hi ha diferents dificultats. Per exemple, si busquem, mireu que ja està aplicat, aquest que és una miqueta més difícil, també s'obre un PowerPoint. Va bé, la connexió, oi? Sortirà aquí allà, exacte. Veus? Aquí, per exemple, aquest exercici és d'imatge i paraules escrites. Llavors, si anem endavant, aquí el que fa el nen és, ja es veu, no? Hi ha la imatge i ha de descobrir quina paraula, però sempre amb les paraules del conte. Cada conte té el seu vocabulari. El nen no ha d'arrossegar, només ha d'aplicar. Si cliquem sobre d'acord, aquí, Francesc, la mateixa paraula... La mateixa paraula ja es desplaça, d'acord? I aquesta, si anem endavant, totes són iguals, en aquest cas. Però no, si ja ho feies... No, així no. Molt bé. Granota. Volia comprovar si realment... Molt bé. O sigui, ja podem marxar, simplement que sapigueu que en cada conte hi ha els exercicis i per ordre de dificultat també, El primer és molt fàcil, que només és agafar paraules, imatges que són iguals i de mica en mica ho va. Doncs aquest ja estaria. Tornem al Pau. El PowerPoint que tenim abans. Doncs que sapigueu això, hi ha els 10 contes i cada conte és el mateix. Les versions del conte, els plafons de comunicació i els exercicis. N'hi ha un munt d'exercicis, Ja podem passar a la següent. Parlant de contes, potser ja els coneixeu també, aquests sí que els fem servir molt a l'escola. I fins i tot hi ha contes en paper, dels contes d'en Tom i la Laia. Ara m'estic en Pau i la Laia, això em sembla també. Són contes també molt interactius i el que ens permet és també llegir, jugar i llavors hi ha activitats del conte. Però mai li diem al nen, anem a llegir. Veieu, sempre a través d'un conte que el nen va fent diferents activitats. Si cliquem al títol, també hi ha 8 contes i estan pensant també fer-ne més. Els contes del Tom i la Laia. Aquí es presenta el Tom i la Laia, que diu que són 2 nens de Barcelona, que viuen en una ciutat, no cal, si voleu. Amb els nens és maco perquè saben d'on venen els personatges. Però si cliquem a dintre del títol... Els contes del Tom i la Laia. Fem clic per veure els contes i triem el que més t'agradi, Francesc. Ha triat Qui té por d'en Jan. Llavors, aquí hauria de sortir... Qui té por d'en Jan. Aquí hi ha 2 opcions. Si llegeix aquí hi ha les activitats, si aquí hi ha... Qui té por d'en Jan. Aquí és per llegir i jugar amb el conte. Si vols dir, pots clicar si vols, Llavors hi ha... Jo diria que no sona fins que cliquem. En Jan era un elefant petit que vivia a la jungla. Llavors és el mateix. El nen pot sentir-ho i llavors llegir-ho, o al revés. Primer no cliquem l'auricular i a veure si ho ha encertat. Ho podem llegir tots dos, ho pot llegir el nen sol, depenent del nivell de lectura, i llavors comprova que ho hagi llegit bé. Jo aquests contes el que faig moltes vegades és imprimir la pantalla i llavors els hi poso un format, paper també. Però això és indiferent, cadascú. I, bueno, és tot igual, si anem tirant endavant per les fletxetes. I el mateix, per l'altaveu, doncs també ens explica... Un dia, quan en Jan sortia de casa, es va trobar un lleó molt gran. Vols ser el meu amic? Li va dir en Jan. El que és maco d'aquests contes és que a vegades costa trobar, sobretot l'accent en què llegeixen, que llegeixen a poc, i amb aquests m'agrada molt perquè l'entonació us heu adonat també que molt gran, o sigui, expressen molt bé els sentiments dels personatges, que a vegades trobes que el tindrà superestàtics, era una vegada un nen que és molt tipus digital, tipus ordinador, en canvi aquests no, són molt interactius. I l'última diapositiva, sí. Ai, vull dir l'altre dibuix. Us haureu d'esperar a saber com acaba el conte, perquè no tindrem temps, Fem la capussada i haurem de sortir. Llavors, si anem a l'inici de... No sé com es va acabar.
va fugir. Francesc, si anem seguint endavant sense llegir-ho, és l'última pàgina que pots anar seguint ja. Si anem seguint endavant del conte, em sembla que hem de deixar les activitats. És llarguet, I ara aquí ens apareix l'A d'activitats. Llavors, si anem a les activitats, veureu que també... Aquí haureu de tenir engegat aquest motor Java, que a vegades fa la punyeta, però teniu l'enllaç també per descarregar-vos les coses que us fan falta a l'ordinador, perquè el Java Click a vegades costa de carregar, o no tots el teniu a dins l'ordinador. Les escoles sí, perquè estem molt acostumats a treballar amb això. I si no teniu l'enllaç per descarregar-lo. I al principi, veus? A vegades fa la punyeta. S'està carregant, sí. I cada conte és el mateix, té les seves activitats. Aquí fes les activitats. Fixa't bé en Ruf, mira bé els seus colors, perquè sembla que sortia amb el conte també, i si tirem endavant... Són diferents tipus d'activitats de discriminació visual, jocs de memòria... Clar, relacionen el dibuix amb la paraula escrita, però sempre a través del conte que han treballat. Són personatges del conte que hem mirat, busquen on encaixen aquestes peces. Si us hi fixeu, combinen molt la part escrita amb la part més lúdica, amb la part més de joc, perquè el nen no es cansi. Hi ha part més de memories i coses d'aquestes que fan que el nen no es pugui cansar. Ja ho veieu una miqueta, són els contes més les activitats del conte. I aquí també va el tema de lateralitat, tot va més o menys per la mateixa, ho pots tancar si vols, va més o menys. Per tant, és un altre tipus de contes que el podem trobar a nivell digital, que també ens ajuden molt. Tinc un nen a l'escola que aquests contes li encanten i no el treguis d'aquí. I la de la Tefi només vol la Tefi perquè sap perfectament quin personatge sortirà, què diu el conte. Ja podem passar a la següent diapositiva. Aquests són els 8 contes que hi ha, cada conte és això que dèiem, la lectura del conte més les activitats complementàries. I llavors uns altres contes, seguint amb la línia dels contes, es nota que m'agraden, hi ha els contes SPC, aquests no tenen activitats, però són molt bonics, els coneixeu aquests, potser alguns. Pots clicar a la següent diapositiva que us explicaré les parts que hi ha. Mireu, quan tenim un conte d'aquests, quan escrivim un conte, hi ha la caseta, que sempre tornem al principi dels contes, hi ha el que se'n diuen símbols SPC. Són pictogrames, són dibuixos que ens ajuden a entendre millor què diu la imatge. Veieu? En Tabalet, que és un conill, viu al bosc. Llavors els nens també poden expressar-ho millor. Hi ha l'altaveu, que és el mateix també. Si no el cliquem, no se sent. I per tant el nen pot llegir, i llavors pot llegir el text que sempre està sota de la pantalla. I les fletxes, el que és maco també és que les fletxes són molt grans, no es veu una fletxeta petitona que el nen ha de ser precís a clicar, que molt fàcilment s'hi pot accedir. Si entrem al títol, no saps cridar els contes? En mirarem un també. Els altres ja passarem més ràpid, perquè aquests que són més interactius m'estimo més que els veieu. Quin t'agrada? El de Nadal? Va, conte de Nadal. No li dic gaire ara, però... I el mateix... també hi ha les activitats del conte, si anem, per exemple, activitats, veureu que aquestes no són tant activitats de lectura i escriptura, són molt lúdiques. És el meu bé que ha perdut el xai, ha d'endevinar a veure si és a dalt, a baix de la caseta, fora, els animals de la granja i no cal que els hi tinguem, que sapigueu que també hi ha activitats complementàries. Ho pots tancar si vols, no sé. I els altres tires endavant. Ja el que us deia, les fletxes interactives, els pictogrames, per llegir, i llavors si cliquem a l'altaveu també ens llegeix el conte. Vet aquí que una vegada hi havia un pastoret que estava dormint. Aquesta veu sí que he vist. Totes és la mateixa veu, és superpotent. I veieu unes quantes diapositives i ja està. I aquí també s'enfada molt perquè resulta que compta els vents i li en falta un. Llavors també cliquem a dalt, a l'altaveu. Quan es va despertar, va anar a buscar els seus 4 vents a la cleda i els va començar a comptar. 1, 2, 3, 1, 2, 3... S'adona que li falta un bé, llavors va a buscar i apareix el dimoni, que no els hi fa molta por, i parla de diferents històries, Ja es veu una miqueta com va el conte, és que posem i tornem a sortir. Aquí no es mudarem gaire, avui. Si tirem endavant l'altra diapositiva.
I a part dels contes amb símbols, també hi ha la web d'una mà de contes, que moltes vegades hi passem de l'esquillada o només ens entretenim a escoltar el conte i prou. Llavors hi ha contes molt macos, que a part que són molt bonics, que coneixeu el programa d'una mà de contes segurament, a part que són molt bonics quan els veiem a la tele, doncs també hi ha diferents opcions. Mireu, aquí també hi ha l'opció de l'altaveu, que també podem sentir el text que està escrit, ara no hi podem entrar, aquí hem d'entrar dins de la web. Hi ha l'opció de l'orella, que si volem ens apareix el text o no ens apareix. Així també podem llegir-ho. I aquí baix hi ha un PDF que pels nens més grans ens surt el guió del conte, tot sencer, per llegir-lo. Per això són nens que ja saben llegir molt bé i que tenen tot el conte per llegir. Ja clicarem, si voleu. Si anem a dalt al títol, podem accedir a la web. I ara he triat el conte de la Cleta Vermella, perquè el coneixem tots i perquè és bonic també. Aquí es pot buscar el conte amb la paraula clau, a veure si hi ha un conte que us interessa molt, perquè sempre hi ha el típic conte que el vostre fill mira cada dia, doncs podeu mirar a veure si està a la mà de contes. Llavors, si baixem per la pàgina, veieu què us deia, aquí hi ha l'altaveu. Ai, bueno, no l'ha esperat. S'ha d'engegar el conte. Tenim l'opció de parar el so o no parar-lo, o desconnectar-lo, diguéssim. I llavors, si anem aquí a l'orella, pareu-me, si hi ha alguna cosa que vaig massa ràpid o us hi volem entretenir, digueu-me, Quedes molt bonic. Va, llavors... Hi ha contes de tota mena. Si cliquem a De l'orella... bruixes i princeses, contes de por... Ens surt el text. Llavors els nens poden llegir en el mateix moment que senten el contes conte. en què surten tots els animals que poblen la terra. I si Però cliquem quan algú pregunta aquí amb el guió, veieu, aquí podem parar el so i fer que el nen llegeixi el conte. I llavors mirar a veure si l'ha llegit bé, o al revés, és el que dèiem, l'opció de treure i posar so és un recurs que tenim molt vàlid perquè el nen no s'aprengui a llegir sense el suport de la veu. I llavors aquí, amb ara no cal, mirem per exemple en català, aquí baix. Hi ha diferents versions del vídeo, es pot veure en anglès, es pot veure en àrab, pot veure en anglès també, o en el cas de famílies maravines, que a vegades també costa, però entren en el món dels contes i poden dir, mira, tens el conte en àrab també, com a mínim ell va sentint i va treballant amb els contes. En català, si cliquem aquí, Francesc, baix, amb el PDF, baix. Veieu el que us deia? Sempre tenen l'opció de tenir el conte en PDF i llavors ells poden llegir el conte i tu anar veient les imatges i el nen es converteix en narrador del conte, perquè no? Vinga, va, anem explicant el conte, traiem el so i tu vas explicant el conte a mesura que el conte va avançant. Això nens que tenen un nivell de lectura més elevat, que només els falta de fluïdesa. Però que sapigueu que hi ha aquesta opció. Quan ho vaig veure dic, ostres, poder no trobar expressament la lectura i quan vaig veure que realment hi havia el guió per anar seguint vaig pensar que era una bona idea pels nens que ja sabien llegir millor, Vale, doncs aquesta seria la web d'una mà de contes. Hi ha infinitat de contes, molts contes, i són molt bonics perquè hi ha aquesta part plàstica que també fa que siguin més motivadors pels nens, Podem passar endavant. Llavors, parlant dels més petitons, ara ja deixant davant dels contes, penseu que hi ha els contes SPC, hem parlat de la mà de contes, hem parlat dels contes d'aquests de la Cleta de la Tefi, del Martí de Pont Dormit, d'aquests més de so. Hi ha una altra part de la lectura que ja sí que vas a treballar expressament la lectura, que ja no és a través del conte, però que també motiva bastant. Per exemple, hi ha aquesta web que es diu Vol jugar, que és molt senzilla i que cada activitat dura molt poquet, i llavors si cliquem el títol també francès, amb aquest ja dic que té un nen amb 5 anys i els domina molt bé aquests jocs. Podeu triar diferents tipus de jocs. Si us fiqueu a sobre d'algun d'aquests, per exemple el tercer, paraules 2, hi ha diferents. Per exemple, paraules 1 seria més senzillet. Paraules 2 és una miqueta més difícil, llavors hi ha diferents tipus de jocs. Per exemple, si cliquem aquest, t'agrada? És igual. Podem clicar aquest de paraules, per exemple. Exacte. Veieu, les 3 samarretes, és molt senzill a nivell visual, però funciona. La més petita fa un nivell més fàcil, el mitjà i el difícil. Si fem, per exemple, el mitjà,
Doncs ens diu, bueno, ens presenta la paraula, llegim la paraula per reconèixer-la més a nivell visual, i llavors el nen ja ha vist la paraula i ha de descobrir quina lletra hi va. Aquí sí que ha de clicar amb l'ordinador, ha de ficar la O del teclat, val? Que a vegades, si ja sabem quines lletres treballaran, a mi m'ha molt bé ficar un petit gomet a les lletres, al mateix teclat, amb les lletres que el nen, molt petitó per no tapar la lletra, però la lletra que el nen ja ha treballat, ja sabem que la reconeixerà, perquè de seguida la vegi en el teclat. Llavors, bueno, tirant endavant, hi ha diferents paraules, es torna a aparèixer la paraula, només hi ha el sol. I amb el nivell més alt, bueno, és que és molt semblant també, hi ha poma, llavors també marxa una lletra i hem de descobrir quina lletra ha marxat. Això en el cas de paraules 2, però aquí en aquesta web hi ha diferents activitats i diferents exercicis, Poma també. I si, a veure, per exemple, si en cliquem un altre, aquest per exemple de lectura, no hi ha anat. A veure... Ah, no, és que estem a la presentació. Vale, no, doncs ja està. Que sapigueu això, que hi ha diferents exercicis en paraules, en imatges, en frases i diferents recursos, No podem tirar endavant, Francesc, que si no, no acabarem. Va, llavors, una altra pàgina, que aquesta també el que fa és canviar una lletra, o sigui, van apareixent diferents paraules i llavors el nen ha de descobrir quina lletra ha canviat. Per exemple, col i cul, què ha passat? La O ha canviat per la U. I d'aquesta manera els nens també juguen amb les paraules. El que és maco és que els nens no s'acostumen a canviar una lletra per una altra, quina paraula em sortirà, i si li poso, si li trec, i si n'afegeixo. D'aquesta manera els nens també van entrant en el llenguatge escrit, els agrada molt. Hi ha diferents nivells també, el nivell 1, el nivell 2 i el nivell 3. Si cliquem al títol també hi accedirem. I aquí, quan hi ha moltes d'aquestes activitats, que sempre és el mateix. Et presento una miqueta qui ha fet l'activitat, els nivells, per exemple, el nivell 1 és una sola paraula i 2 dibuixos. El nivell 2 ja tenim 2 paraules i 2 dibuixos. I el nivell 3, ja tenim les 3 paraules i 3 dibuixos, són 3 nivells de dificultat. Per engegar aquest tipus d'activitat, si anem baixant, veureu que al capdavant de la presentació, veieu que ja posa versió JavaClip català. N'hi ha que hi ha català, n'hi ha castellà, n'hi ha que hi ha anglès, amb aquesta només en català. I veieu 3 funcions. Com funciona, que ens ho explica, engega'l i instal·la'l. Ara l'engegarem, però que sapigueu que també hi ha l'opció que si no volem treballar amb xarxa, també ho podem instal·lar dins de l'ordinador i guardar-lo en un lloc on el nen tingui fàcil accés. Per exemple, si l'engeguem, ara s'està carregant també. Aquí diu consciència fonològica, però que dèiem la Dolors, no en feu cas. Perquè consciència fonològica és sentir els sons i discriminar. Si jo us digués, per exemple, què ha passat de la paraula col perquè digui cul? Què em diríeu? Ha canviat la O per la U. Però hauríeu de pensar i us hauríeu d'imaginar la paraula escrita. Us hauríeu de tapar els ulls i dir com els nens. Imagineu-vos la paraula escrita, col i cul, què ha passat? En canvi aquí no, aquí ens ensenya la paraula escrita, per tant no és consciència fonològica. Ells ho posen així, però no ho és. Perquè hi ha la paraula escrita allà. Però és igual, és un instant. Si tirem endavant, per aquí, fem el nivell 3 ara, anem a provar el nivell més difícil. Aquí hi haurà 3 paraules i 3 imatges. I ja s'hi relaciona, també podem tirar endavant. Aquí, mireu el que us deia, surten 3 imatges, en aquest cas el cul, que els fa una il·lusió, el cuc i el cus, i han de descobrir quina lletra ha canviat, i han de relacionar, per exemple aquí seria Q, ara es veu, amb la fletxa han de relacionar el dibuix amb la paraula. Per exemple, cul, amb el cul, el cuc amb el cuc. Cuc. I si ho fa bé, desapareixen. I es diu que ho ha fet molt bé. Aquí podem controlar el nen, si no estem a davant seu, que a vegades proven a veure què passa, podem comprovar si el nombre d'encerts i el nombre d'intents és igual, vol dir que ho ha intentat 3 vegades i que ho ha encertat 3 vegades. O sigui, és una manera de controlar i el temps que hi ha tardat, que ens ha tardat 26 segons. Ho ha fet molt bé el francès. Però que... Molt bé, Però a vegades hi ha nens que el que fan és vinga, vaig, en comptes de llegir, clinc, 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 i vas sentint clic, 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 i llavors tu no hi ets i tornes i dius, m'has enganyat, això no ho has fet tu. O sigui que tenim el... No li diguem al nen que podem controlar, però que sapigueu que hi ha el control, I si tirem endavant, doncs també totes són el mateix
el mateix tipus d'activitat. Si anem a la següent imatge, també és el mateix, Ara ho farem equivocar. Ara equivoca't, expressament. Aquí ja no es marxa la paraula, però veieu què ha fet? Què passa? Hi ha dos intents, o sigui, com malament. Sol. El que us deia, si veiem que el nombre d'intents és més gran que el nombre d'encerts, vol dir que alguna cosa ha fet malament, i així podem anar controlant. Ja està, ja ens hem capussat. Això que sapigueu, que hi ha 3 nivells diferents, segons 3 nivells de dificultat. Veieu, al nivell 2 només surten els 2 dibuixos i els 2 noms, i al nivell 1 només surt un nom i 2 dibuixos, que ja és més fàcil depèn del nivell de dificultat. El que us deia, si veieu que realment no us funciona, vol dir que necessita el JavaClick, que en diuen, que és el programa per arrencar-lo. Aneu aquí, us el descarregueu, i com que al meu blog hi ha el meu correu electrònic, si veieu que realment no us en sortiu, dieu, Iolanda, tinc problemes i si puc us ho escriuré i us ho solucionaré. Podem passar endavant. Aquest l'he ficat perquè també penso que també està bé tenir-lo com a recurs, però és més que res per mestres, també, allò de dir, vinga, anem a ficar síl·labes, no? Comptar les síl·labes que té una paraula. És maco perquè és interactiu i el nen pot practicar i es pot avaluar després. I com que és una activitat que demanem molt a les escoles també, que els nens expliquin les síl·labes i que sàpiguen comptar-les, doncs també us l'he posat. Tot i així, a l'escola no piquem les síl·labes amb les mans, sinó que amb una mà piquem la taula i amb l'altra comptem. Perquè això tenim el comptador bé, perquè si no es lien amb el nombre de síl·labes. I podem entrar només, mireu només una miqueta, per exemple, aquí practica. Esperarem aquí, practica. Primer el que fan és, si vas endavant, és descobrir la paraula i llavors has de clicar el nombre de síl·labes que té. Per exemple, entendreu, si fiquem l'1... No! Excel·lent! Un estil té 3, per exemple, Mel només en té una... Fantàstic! Fantàstic, Nas només en té una... Excel·lent! I llavors, el més xulo és que es pot imprimir. Tu pots agafar un nen i dir, mira que bé que ho has fet, ho imprimim i ho revisem a veure si està correcte, no? És per comptar síl·labes, no té cap més secret. Si marxem d'aquí, tanquem aquesta finestra. Si tanquem la finestra per dalt... Sí, podem anar a avalua. Aquí avalua, a dalt. Exacte. Aquí ens fa com una mena de prova, a veure si el que hem practicat ho hem entès bé o no ho hem entès bé. Quantes vegades ha picat? No! Mira, han d'escoltar les vegades que piquen i col·locar-la 2 síl·labes. Ja es diu molt bé, has col·locat una. Granada. I mentre ell pica amb l'ordinador, el nen pot picar les síl·labes que té. No és ben bé de lectura, però sí que ens ajuda després, si el nen sap picar bé les síl·labes, llegirà millor i entendrà millor allò que llegeix, perquè ja ho llegirà síl·laba per síl·laba. És un pas previ a la lectura també. Només per sapigueu que hi és. Ja podem tirar endavant a l'altre, si vols. I un altre, que també és bastant... Els dibuixos no són gaire macos, també és un dibuix així molt infantil, però és xulo perquè treballa la lectura també en 3 nivells. Hi ha el món et parla 1, que és el nivell baix, el 2, que és el mig, i el 3, que és el difícil. I llavors el que és maco és que va per temes d'interès. Hi ha les reaccions, em sembla que havia de dir emocions, les accions, els animals... no, reaccions sí. Transports, instruments, la casa, l'escola, llocs, natura, hi ha per diferents camps temàtics. I aquest també ja és el mateix, és la zona clic, que també hi ha l'explicació del projecte, i si anem baixant, sempre és aquest, aquí hi ha la versió El món et parla 1, que és el més baix, el 2, i si anem baixant, hi ha el 3, i llavors aquí hi ha la versió lletra de pau, perquè això es presenta amb un tipus de lletra que a vegades hi ha nens que no l'han treballat encara a l'escola. Però és que sapiguem que també hi ha la versió amb lletra majúscula, lletra de pau, que en diem, Ja has engegat. Ara descobrirem. Primer es presenta, es fa la presentació. INEMA Estudis presenta... Podeu-vos així, molt de TV3. Es diu ara qui l'ha fet. El món et parla. Aquí es van apareixent els diferents temes. Endevinalles. Perquè sembla que has clicat la 3, que xifres és? El món et parla 3. El 3 són endevinalles. El primer són paraules, el segon són
frases, i el tercer nivell és quan surten les endevinades, que és el nivell més difícil, perquè hem de llegir més. No, ja ho has fet bé ja. Ja està bé, ja està bé. I ara agafar la bastoneta de pal. Ara tornem a veure la presentació. I anem a El món et parla. Va. Endevinalles. Sí, però pots tirar endavant, Francesc? Va, i llavors... Benvingut o benvinguda a El món et parla. Aquest és el tercer, que són les endevinades. Vols com nosaltres? Hi ha diferents temes, hi ha les Tria i accions, pica els el teu animals... joc. Per exemple... Reaccions, accions, animals, Diguem els transports, animals, que serà més fàcil. instruments. Que si ens equivoquem avui malament. Molt bé. Perquè està comprimit, que sí? El món et parla. Sortia... A veure... Ben, Ostres, si funciona. Passen aquestes coses a vegades amb els ordinadors, i a casa també us ho trobareu. has triat endevinalles de transports. Va. Llavors, Escolta-les i respon tot clicant l'opció correcta. vale. Si l'endevines, sortirà la resposta. Ja ho he fet. Va, llavors aquí també el nen pot llegir l'endevinalla, pel cel volaràs, però amb ales de ferro ho faràs. Ara sabem perfectament que és l'avió. I et diu que és l'avió. Aquí no sé si hi ha correcció. Si, per exemple, si ens equivoquem, Francesc és una altra, per exemple, amb dos rodes i un motor, corro més que un ciclomotor. Ja ens diu que no. Simplement no ens diu que ho hem fet malament, que a vegades ens diuen que ho hem fet malament, sinó que desapareix la pantalla. Moto. Això depèn de com ho hagin configurat, però en principi sabem que és cert perquè desapareix la imatge, no desapareix. I aquestes són les endevinades. El món et parla 2 seria més frases, si per exemple provem, aquest seria el 3, i el món et parla 2, o l'1 és igual, que ho vulgueu. Aquest seria més senzillet, ja. I anem a estudis. Presenta... Pots passar endavant, Ja sabeu qui ho ha fet. Un altre. Perfecte. I aquí, per exemple, podem buscar Benvingut. instruments o busquem un altre tema. Has triat llegir i confegir amb animals. Quin animal és? Aquí ja treballen la frase, però molt senzilleta, llavors hem d'ordenar. És un verb. Un Més que no es llegeix, bé. Però nosaltres podem És un escriure. bé. Aquí amb l'alta veu Quin podem fer animal una és? opció de... Cavall. I si no hi va, te la tornarà al lloc. Dirà, no, estàs fent Cavall. malament. Però també ho podem descobrir, perquè tornem a estar al mateix cas. També És. veiem el nombre d'encerts i el nombre d'errors. És un cavall. I el més xulo és que aquí baix us apareix la frase d'allò que hem confegit, Si tornem endavant, és igual, ja es veu com és, Quin animal és? Aquí, perdó, és que hi havia la part de l'interrogant, que si la provem l'1 o que vulguis. Hi ha una part que és l'interrogant, amb totes les activitats Java Click, amb aquest tipus d'activitats, el nen, si realment no se'n surt, n'hem de clicar un per això, perquè surti. Has triat Quin animal Si és? cliquem l'interrogant aquí sempre ens dona una ajuda, que jo no us ho havia comentat. Tenim la part, veieu? Ens dona una pista. A vegades hi ha activitats molt complicades pels nens i realment no se'n surt i li suposa una dificultat. Pot mirar la pista i dir, vale, no em torno, ja he vist que és un verb. I llavors ja ho ordena correctament. Això hi ha nens que els hi farà falta i hi ha nens que no, bé. Però que sapigueu que hi ha És un l'opció... bé. Hi ha l'opció de demanar l'ajuda quan la necessitem. I el primer nivell són només paraules. Surt el dibuix i hem de descobrir quina paraula és. Però no cal que ens entretinguem massa tampoc, Veieu que hi ha els 3 nivells i la versioneta de pal. Perdona. Digue'm. Tu saps si això es pot fer servir de numèrica? No ho tinc clar. Perquè potser la dificultat és arrossegar, no? El recollir, encertar... Sí, aquí sí que hi ha una dificultat de clicar i arrossegar. Sí que és veritat, hi ha aquesta dificultat. Jo diria que amb un iPad no sé si es deu poder. A mi em sembla que no. Ha de ser una aplicació que estigués presa per iPad, segurament. Hi ha nens més grans.
Si hi ha ratolins adaptats per nens que són més grans i llavors fins i tot hi ha l'opció de nens esquerrans de poder canviar en cliques, però hi ha ratolins molt més grans que el nen pot agafar molt més fàcilment i que pot arrossegar molt més fàcilment perquè la mà li cap millor i fins i tot hi ha boles. En comptes d'un ratolí hi ha petits adaptadors. Hi ha una pàgina que tenen material adaptat. Llavors són pulsadors, simplement han de moure la bola o moure la bola es mou el ratolí i en el moment que volen clicar és apretar. Hi ha petites adaptacions d'aquestes que sí que ens poden. Fins i tot dintre del mateix Windows, amb la configuració hi ha l'opció de canviar el punter del ratolí també, perquè la fletxeta també surt molt petita. I llavors també hi ha l'opció de ficar la fletxa una miqueta més gran, mitjana o més gran. Això en qualsevol botiga d'informàtica diran a veure com ho pots canviar. I si no, el Francesc potser sap que hi ha una opció de canviar la mida del ratolí, la mida de la fletxa, llavors apareix molt més enorme perquè no són tan precisos. I això, el tema de la bola, si ho demaneu en qualsevol botiga d'informàtica o d'això, hi ha adaptacions. O si no, hi ha pàgines web que ja t'indiquen a veure quines adaptacions hi ha per aquestes dificultats. Perquè sí que és veritat que clicar i arrossegar al mateix temps els sol costar bastant. Aquest és el 2, que seria el que hem mirat abans, i el 3, que és les endevinalles. I llavors un altre que també els resulta molt entretingut és les 100 paraules per escriure. També hi ha 3 nivells i també és el mateix cas, també és el JavaScript, i si l'engeguem, aquest, el més xulo també, és que aquí hi ha l'opció, veus, Francesc, si el cliques mentrestant s'obre, aquí en PDF, aquí baix, no sé quin és, quin dels dos. Cinema Estudis. Si cliquem un dels dos, ens dona les paraules, val? O sigui, les paraules que sortiran després a la web, ens les dona ja en un PDF preparades per imprimir. I les imatges no són gaire xules, però llavors pots jugar amb el nen, les pots imprimir, i un cop heu fet el programa, doncs el poden jugar a ficar la imatge amb el dibuix, i poden relacionar. Si tirem endavant. I aquí podem tirar dos... Es diu joc. Triem el fàcil. Es diu fàcil. I ara... Aquí pots escriure paraules que s'escriuen com sonen. Aquí també s'ha posat amb la veu. Només cal que coneixes les lletres. Si es clica el Es pensen que número... els nens ens agrada això de... I cliquem, per exemple, el número 3 o el número que tu vulguis i també es carrega l'activitat. A vegades es passen, dient és per nens però no cal fer la veu. Has triat fàcil, nivell 3. Grua. I aquí sí que han d'escriure la Si paraula... cliques el dibuix, sentiràs la paraula que has d'escriure. Ara tira endavant què et fa? Et deixarà tirar? No? Clau. Clau. L'hem d'escriure aquí dins i, en principi, si ho fem bé, ens deixarà passar a la següent. I si ho fas malament, Francesc, què passa? Si em fa blau? 3. Ara ho hem descobert. Els haurem d'escriure un correu, Ara torno a provar-ho. No farà una avaluació al final? No posarà una llista? No ho sé pas, Cranc. Pluja. Fruita. Globus. Finestra. Doncs no, has acabat ja! Així com no trobava la vida ho hem descobert un error, Aquí sí que no hem d'estar al costat del nen per mirar si m'escriu correctament abans de clicar endavant perquè no tindrà manera de controlar. És el que tenen aquests programes, que moltes vegades els hauríem d'agafar i dir, mira, va, agafo aquest, però el modifico d'aquesta manera, d'aquesta altra, m'agrada això, però clar, estan fets així, i això és el que hi ha. Que si té la llista, si ja ho té tot llistat, ell també pot comprovar si ho ha fet bé. I dir, no, mira, a veure, veus com s'escriu, ho mirem, ho llegim junts, i llavors que ho escrigui, Com que podem treure el llistat, podem comprovar. Però el programa no ens ajudarà, ja ho hem vist. Una pregunta, i això són activitats tancades, és a dir, que el que et proposes és aquest llistat, però si jo vull afegir, per exemple, m'agrada l'estructura i vull afegir unes noves paraules o... Llavors, aquests programes estan fets amb la JavaClick, s'ha d'instal·lar un programa que és el JavaClick Author, que en diuen,
i s'ha d'haver fet un curset per aprendre com funciona, perquè va tot per codis, i has d'anar traduint els dibuixos que tu vols, les frases que tu vols, i són cursos, moltes vegades els mestres fem cursos telemàtics o fem cursos així presencials per aprendre com fer activitat JavaClick. Llavors sí que et permet agafar una activitat, canviar-la, o inclús fer una activitat nova tu mateix també, de dir, bueno, vull aquest sistema però la vull fer nova. Llavors hi ha això, hi ha el JavaClick Autor, que el que et permet és modificar, però clar, és bastant... no és fàcil, no és una de dir, vinga, agafo una imatge, la col·loco, la trec, és més complicat, que tot això és un curs de 30 hores o una cosa així. És programació, o sigui. És programació, exacte, sí, és més complicat. Jo vaig fer un cop, quan antigament era el clic normal, també vam provar els noms dels nens de la classe, era molt divertit, no? Els nens de P3, quan comencen a llegir els noms, llavors poses les seves fotos, que relacionin, que facin el memory, però clar, és entretingut, és complicat. Aquestes són les que ja estan fetes, és el més fàcil que tenim com a pares de poder accedir. Si tirem endavant, aquesta ja l'hem vista. I aquesta és feta d'una escola d'educació especial, que és l'escola de Llevant. El problema és que només han fet unes quantes R's, han fet la P, la E, la S, la M, la T i les vocals, que de mica en mica diu que aniran augmentant i aniran fent més coses, però que només s'han... Per l'escola de Llevant, hi ha una biblioteca d'això que dius tu de fer de nou. Sí? Sí. Però aquí és ja ho hem mandat abans, amb l'escola de Llevant. Amb l'escola de Llevant, que tu podies entrar-hi, agafaves les imatges que volies i les podies entrar. Amb aquest, Has d'anar-ho a buscar, sí. Ho podia fer. Ho demanaré. Jo demanaré i ho diré. Llavors també, si, per exemple, el projecte complet, que seria aquest, si l'engeguem també, ens ho mirem una miqueta i anirem ràpid, Podeu te l'ha baixat aquí baix, pot ser? Pot ser que el tinguis aquí baix, Francesc, o no? Sí. I, si seguim, aquí podem triar la lletra que vulguem. Aquestes estan bé perquè estan molt estructurades i són molt fàcils. Pels nens que comencen a llegir són les més senzilletes. Llavors aquí també, ja pots tirar ja. Clica la imatge i escolta. A, dala. La E de la Fa, la I d'Indi. Primer li presenten totes les vocals. El problema que té la E és que moltes vegades hi ha la E Clica la imatge i escolta. I per la primera vegada has d'escoltar, ja ens diu què hem de fer aquí, Clica l'altaveu. Aquí cliquem l'altaveu, escolta. A, dala. A dalt, i també ha de ficar a dalt, ha de relacionar... Clica l'altaveu. Has de relacionar amb la imatge. I llavors et desapareix també, aquí sí que ho han fet bé, Si t'equivoques, aquí no desapareix. La U d'ull, no? I el que us deia, també hi ha el control. I, clica l'altaveu. U d'ull. Ja es veu una miqueta com va, També, a mesura que avança l'activitat, cada vegada és una miqueta més complicat, Clica l'altaveu. Aquestes sí que són per nens amb dificultats, nens que ja els costa una miqueta més la lectura, per iniciar-los, doncs està molt bé. Podem seguir endavant, si vols, Francesc. I aquest, a mi m'agrada molt perquè també és molt visual, són molt grosses i és més xulo a nivell visual. Per exemple, també hi ha diferents nivells, si agafem per exemple un nivell entremig, per exemple el 3, tenim aquí el nivell 3. Ai, no, clar, ara estem a la... Però pots clicar si vols, la següent diapositiva, Si ho veurem. Amb aquest tipus d'activitat sempre apareix. Hi ha diferents icones, el llapis, que és per escriure amb el teclat, AA, que vol dir que l'ha de copiar la paraula, simplement la veu i l'ha de copiar, hi ha l'interrogant, que et diu què és, i hi ha el per fer dictat, tu li dictes la paraula i l'ha d'escriure. Hi ha diferents nivells de dificultat. Si anem al títol, també podrem accedir a la web. A dalt de tot, Exacte. Per exemple, fem qualsevol, el 3 o el que vulguis, Francesc, que és igual. Aquí, allò que dèiem, si agafem per exemple el llapis i hem d'escriure pa, doncs hem d'escriure, per exemple, amb la P i la A, cliquem la P i la A i escrivim pa. Llavors comprovem, amb el, per exemple, escrivim pa, la P amb la A i comprovem per aquí. Per aquí dintre, comprovem a veure si ens surt la paraula. Ja pots clicar ja si vols. Surt alguna cosa aquí o no?
Ai, no us ho he agafat? Ara ho tenim? Vale, ara tornem a provar, per exemple, el paper i l'A. Exacte. O sigui, si el nen ha d'endevinar quines paraules pot fer amb aquestes lletres, ja ha d'escriure la paraula. Inclús hi podem donar, si tenim cartronets o cartolines i li donem les lletres, que les pugui ajuntar i pugui fer paraules sobre la taula, i quan les tingui fetes sobre la taula, ell les pot fer amb l'ordinador, perquè a vegades costa, si no imaginar-se quina paraula ha d'escriure costa bastant. Si té les lletres per agafar i per manipular, llavors ell ho pot escriure. Si tirem endavant també, ara aquest és el d'escriure, si em fem la còpia, per exemple, l'opció de còpia, ell té la paraula i l'ha d'escriure demà. Aquí ja hi posa l'accent ell, Demà. Demà, val? És simplement copiar la paraula. Si s'equivoca, a veure si ens equivoquem. Ha passat sol, Llavors, si anem a l'interrogant, Francesc, aquí ens surt el dibuix, però no sabem què és, llavors hem d'escriure. Aquí és més fàcil perquè el nen ja sap què ha d'escriure, ja no és allò vaig escriure ou, i també hem d'escriure ou. I si fem el dictat, i si hi ha l'opció de dictat també, Dia. aquí només sents la paraula oral i l'ha d'escriure. Aquí ens hem equivocat i aquí ja el diu bé. Has d'anar a l'intro per comprovar si ho hem fet bé, em sembla. Ha dit poma? Que sí? Poma. No ha dit poma, no ha passat de temps. Poder ser pou. A veure, tampoc? Vale, ja l'hem entès. Papa. Papa, ara sí que l'he sentit. Papa. Ara fiquem l'intro i hem de soltar el papa. Totes són la mateixa i amb diferents nivells de dificultat. I ja està, podem anar a la presentació si vols, perquè el pas que ens hi entreguem més. Llavors, una altra web que es pot ajudar també. Aquesta és molt divertida, que són lletres de colors, i també a mi m'agrada molt, si fem clic a dalt. Aquesta sí que és molt visual, és molt bona per Aquesta va tenir un premi també de tinta digital, perquè ja es veu que realment està cuidada amb l'imatge. Si fem, per exemple, frases, hi ha frases, paraules, grafia de vocals, diferents coses. Toca l'altaveu i escolta la frase. Després, construir-la arrossegant les paraules i imatges sobre la línia puntetjada. Entonació tampoc és d'aquí de la plana, El que ha de fer és arrossegar les paraules. Ell ha sentit la frase, sembla que es pot sentir a través de l'altaveu. Francesc, que es plega aquí. La xiqueta menja pa. Clar, també és la zona de... Però, exacte, i ha d'ordenar la paraula. La xiqueta menja pa. Llavors, per passar endavant, abans és la fletxa, veus? I llavors és això, jugar entre imatge i paraula. Aquest seria el de les frases, llavors ja la... Això, si s'equivoca... Doncs també, diu que està bé, No la diu, no la diu, és veritat. No sé, no és vida per tal. No, però és que a veure si metes l'altaveu, ara. El fantasma fa. Sí, però no l'ha corregit tampoc, No l'ha corregit. I llavors cap aquí també tornem al menú principal. Si anem allà al menú, tornem al menú principal, tornem a tenir, per exemple, el de paraules, que també està molt bé. També et diu jugar. També et surt la paraula escrita, hi ha l'opció de canviar lletra de pau a lletra lligada, hi ha les dues opcions, i també ha de clicar la paraula que van dient. No seria pipa, sinó que seria peu. Aquest sí que corregeix. I si canviem per aquí, canviem el tipus de grafia, amb lletra de pau o amb lletra lligada, depèn del que hagin treballat més a l'escola, Ja podem passar a la següent, si de cas, a la següent diapositiva. Aquest és molt visual. Aquest no cal que hi entrem, si voleu, perquè tampoc ens podem estar gaire estona entrant a diferents webs. És lletra per lletra i és per formar paraules, es veu com funciona. Hi ha el dibuix, hi ha les lletres barrejades, hi ha l'opció de canviar de lletra, també si
la lletra d'impregne i l'únic que hem de fer és col·locar cada lletra al lloc per confegir la paraula que toca. Llavors aquest també és dit, no cap que hi entrem tampoc, però també és divertit perquè és el joc del penjat. El típic joc que fem amb la pissarra, i llavors també hi ha la llista de les paraules que han d'escriure i hi ha diferents temes també. Hi ha l'opció català-castellà també i llavors permet això, confegir o buscar quina paraula té l'esquirol que hi va corrent i va col·locar les lletres ell, és divertit. Si voleu hi entrem i si no, poder que passem, perquè llavors passem endavant. Aquest també és el mateix, tenen les síl·labes barrejades, aquest ja va més per síl·laba, no va tant lletra per lletra, i també han de formar la paraula ros, doncs han d'agafar la síl·laba ro, la sa i col·locar-la també al seu lloc. És més sil·làbic, però també és de l'editorial Teide que també està. Aquest també és divertit, que són activitats per treballar la lectura eficaç, que en diem, que a vegades no tenim en compte que llegir només és llegir prou, sinó que hi ha altres habilitats a darrere de la lectura. I que a vegades un nen té dificultats de lectura, però igual no recorda ben bé les lletres o té problemes per memoritzar bé les lletres de les paraules i que s'han de treballar altres coses a part d'això. No sé si val la pena que hi entrem, potser no cal. Que sapigueu que hi és i que ens donen moltes pistes. Aquest també és el mateix que molt semblant a un que hem mirat abans, també de les 100 paraules per escriure, però és de confegir. Aquí tenen el model, els hi surt el dibuix, hi ha 3 nivells de dificultat també, els hi surt el dibuix i la paraula escrita, i llavors ells han de confegir la paraula. N'hi ha de molt senzilles i n'hi ha de molt més llargues. I n'hi ha que tenen lletres més complicades, lletres juntes més complicades. L'avantatge és que ja ens informa de quina és la primera lletra. La primera lletra sempre és d'un color diferent, i ja saben per quina lletra han de començar. Però la podem passar, també, perquè sapigueu que hi és, ja teniu. Aquest també que sapigueu que hi és, que ja teniu l'enllaç, és un vídeo del YouTube que m'ha donat una mestra que parla de l'alfabet, fonètic català, i va presentant totes les grafies de l'alfabet relacionades amb un dibuix. I, per exemple, A, d'arbre, B de bota, i va repetint, i sempre és el mateix. I llavors a vegades els nens tenen aquest referent del dibuix i la primera lletra, que també va bé. Està a YouTube i us ho podreu mirar. Sí. I aquí també és per llegir etiquetes, o sigui, de manera diferent, una mare em deia, és que sempre llegeixo una revista, però ja n'és que igual agafen el tema de la lectura llegint etiquetes, doncs també hi ha aquesta part que també és un JavaClick com els altres, que també és per llegir etiquetes de productes, surt Danone, surt l'etiqueta del Nesquik, i són coses que els nens ja mengen habitualment a casa i poden treballar la lectura també d'etiquetes. Podem passar-ho també. És que n'hi ha un munt, Els muts de mots també va per diferents nivells, l'inicial, l'intermedi, l'avançat i l'expert, i llavors també aquí treballen el nom de cada cosa, aquí com són, també han de relacionar els noms, aquest també està bastant bé. Si voleu entrar-hi també veureu una miqueta com va, i ja podem tirar, no cal pas que ens entretinguem massa. Aquí també han d'escoltar la frase, aquest és un programa comercial que és el Xustopia, que en diuen, que surt molta propaganda pel mig, però que hi ha activitats que a vegades són gratuïtes també per fer servir així sense pagar. I aquí el que han de fer els nens és llegir la frase i agafar les paraules, els nens juguen a la platja i han de confegir-ho també, molt semblant al que havíem vist abans. Però podem tirar, també ja veieu una miqueta com és. Aquest també és una activitat de comprensió lectora, que hi ha diferents tipus de jocs també, i llavors el que han de fer és, aquest poder que hi entrem, que els ensenyarem una mica. Aquest és el més fàcil, és l'1. I, per exemple, la versió en català, aquí sempre s'ha ficat el català aquí dalt, si no s'ofereix en castellà per defecte. I imagina't, jo que sé, qualsevol joc, el joc 1, joc 2, el 3 és igual. Llavors, llegeix i clica sobre els dibuixos fins a posar-ho bé. Clar, aquí diu, una tortuga verda va cap a la dreta. Clar, la tortuga verda no s'ho mira. Som un gat, això. Sí, la tortuga no hi és, Per exemple, hi ha un vaixell amb 2 xemeneies. El vaixell està malament. Ens cliquem al vaixell, aquest encara no, tornem a clicar, aquest encara menys, aquí. Ja teníem el vaixell. Podem clicar al pitxo i llavors el pitxo i la tortuga. El far està apagat, ja el tenim apagat. La gavina ha pescat un peix i l'hora cap a la... molt bé. Hi ha la tortuga verda cap a la dreta, Exacte. Ja ho tenim fet, no? A veure com es diu. Em falta un? Quin falta? No sé.
diferència que... Ara ja està, no? I ara... Ens ha canviat. Ens ho ha canviat. Perquè has dit més. Has dit més i ens ho ha canviat. No em diu si està bé tampoc, em sembla. O sigui, em sembla que si ho fas malament no et deixa passar. Per exemple, imagina que ara volguéssim tirar endavant, doncs sí. Vale, un altre que no corregeix. Però, bueno, que sapigueu que hi ha la lectura de la frase i podem anar canviant els dibuixos, Vale, ja podem passar al següent, Francesc? Endavant. Un altre que també és de comprensió de frases, que també el tigre s'ha trencat la frase un tigre i el tigre esparrica les paraules. Llavors els han de col·locar en el seu lloc. Ja et diu fins on arriba i aquí sí que et marca el nombre d'encerts i el nombre d'errors. Vale? Tirem endavant. Aquí també hi ha la paraula que està tota sencera i els han de col·locar els espais, i és un nivell més elevat, allà no hi hem d'anar. I aquests aquí hi entrarem perquè en queden dues només, aquesta i una altra. Aquesta ens agrada molt, dues també m'agrada molt, que és l'entrenat coneixes molt. Entrena't per llegir. Aquest ens sol agradar molt amb els nanos, és molt interactiu i és molt divertit. Sí, ha treballat molt. Hi ha diferents mig fons. Comença a córrer. No comença a córrer perquè al comença a córrer tot i així ja és bastant complicat, És complicat. Llavors hi ha diferents temes. Per exemple, si triem el cos, hi ha diferents exercicis. Per exemple, si agafem el primer, que és la lupa, fer gimnàstica amb els ulls. Aquí et fan fer gimnàstica amb els ulls. Et fan memoritzar les lletres que surten i llavors llegeix el cartell. Ara ho Si no has llegit, fes clic al que sigui igual. Apareix un cartell, marxarà i l'haurà de clicar al dibuix, al cartell que és igual. Apareixen uns quants i van desapareixent. Al final de l'activitat et dirà a veure quants encerts i quants errors has tingut i et donarà una medalla, la d'or, la de plata o la de bronze, en funció del que hagis fet. Si tornem aquí dins amb la mà, si fas clic aquí, torna a aparèixer el menú. Hi ha aquest d'aquí de trobar la paraula també, que desapareix una paraula de trobar. Troba la paraula. Aquí també. A aquestes paraules se'ls han escapat les vocals. Arrossega-les fins al seu lloc. I també és d'arrossegar les vocals, veieu? I sempre en paraules del cos, perquè abans hem triat el cos. És complicadet, perquè és allò que dèiem, arrossegar amb el ratolí. Però podem tirar endavant. També si mirem altres opcions del programa, aquí, hi ha aquest d'aquí de les ulleres, o fixa la vista també és divertit, hi ha diferents opcions. Fixa la vista. Llegeix la paraula de color blau. Compta quantes vegades surt repetida a sota. Escriu a memòria dins del quadre. O sigui, hem de mirar colze quantes vegades surt, ho llegim bé. Hi ha molt poca diferència entre una i l'altra, perquè totes tenen les mateixes lletres i només es canvien de lloc. I hem d'escriure el nombre de paraules que ha sortit colze, que són 3, I ja ens vas endavant. I al final sempre ens dirà, no s'ho corregirà l'acte, sinó que al final ens tindrem la sorpresa de veure què hem fet. I ja està, hi ha el cronòmetre, hi ha diferents activitats. I això, hi ha el cos, hi ha... Basta, ens podem tirar endavant. I l'última és d'endevinalles, que és en mandavines, que segurament heu trobat a les llibreries, hi ha els llibres també de mandavines, doncs també és en format digital. I estan molt bé també. Per exemple, aquí sí que podem clicar el títol, és l'última diapositiva, ja no ho sé que val més. El títol... I llavors també hi ha els debutants, els prudents, els usats experts. Si anem a... Costen bastant aquestes, Si anem a debutants... No, jo no ho sabré. No, jo me les de ser, Aquí podem canviar la lletra, aquí es canvia la lletra del text, clicant apareix en lletra de pau, lletra d'impremta, amb l'interrogant ens diu a veure què hem de fer. Amb l'interrogant està molt bé perquè ens sobran aquelles paraules difícils que no podem entendre i ens dona la definició de les paraules més complicades. L'altaveu ens la llegeix. El meu ofici és molt valorat. I mentre va llegint, va marcant i quan el cop fa córrer la gent, poso la sirena i surto corrent. Si tot i així no ho endevinem, hi ha 10 paraules per nivell, podem anar aquí a pistes i ens dona una pista. I ens diu, bueno,
Podem passar a la pista número 2, una altra pista, per ajudar-nos. Ja comença a ser més evident. I l'última, et col·loco aquí, et dono una pista més visual de com s'escriu. I també... Llavors, ara que ja ho sabem, podem tancar les pistes. Els poden tancar o no, és igual, i escrivim el que ens sembla que és. I ho anem a... L'amor no em deixarà pas. Que et corregeix. I comprovem. Vol dir que passarà. I ara si l'amor hi fa... Si l'amor hi fa... Quan els hem fet tots bé, surt l'amor i es posa molt content i surt felicitats i comença a fer així victòria. Però hem d'acabar els 10 exercicis. Llavors aquí hi ha l'opció d'imprimir també, que també ens ajuda a dir, bueno, jo vull un format paper, també el fem treballar, i l'opció de la lletra. I anem endavant, llavors anirem passant, veieu? Ja ens marca les que hem fet bé, i fins que arriba el número 10 de cada nivell. O sigui, hi ha unes 40 endevinalles, 10 per nivell. I aquest els sol agradar moltíssim. I em sembla que, si cliques, doncs això, que ara després d'aquesta capbussada el que hem de fer és mirar a veure quines ens interessen, capbussar-nos amb els nens, nedar més profundament en cadascuna d'elles, perquè ara també va tenir un camp una miqueta així ple de webs de lectura, i que a mi el que m'interessaria és que si trobeu alguna web, si trobeu alguna cosa que realment us interessi, que puguem incorporar en aquesta presentació, estaria bé que no fos una presentació tancada. La penjaré al meu blog, que la pugueu consultar, perquè pugueu entrar-hi també, us la podeu descarregar al vostre ordinador, però m'agradaria que fos interactiu. Si trobeu a faltar una web que heu treballat amb els nens o que heu treballat a l'escola i que penseu que seria bo ampliar-la, doncs ho podem anar ampliant entre tots. El blog meu el tenia al principi de la presentació, si pot accedir ara, perquè encara no està penjat, però sí que ara faré un article i penjaré a la presentació, penjaré aquest tríptic que teniu també per donar-lo a conèixer. I dintre del meu blog hi ha el correu electrònic, a la banda dreta hi ha el meu correu electrònic, qualsevol dubte, qualsevol suggeriment, qualsevol cosa que vosaltres vulgueu fer-me arribar, doncs que sapigueu que aquest és el meu blog. Aquí, bueno, no és per fer propaganda, ni molt menys, perquè no m'hi guanyo pas la vida, però aquí hi ha diferents tipus de pestanyes. Molts dels materials que us he presentat és perquè abans ja els havia treballat amb els nens i ja els havia presentat aquí en el blog. Gràcies, Joan. I si baixem per la pàgina, veureu que molts materials estan penjats amb aquest arxiu que és el Calameo. Pots subscriure i pots baixar-te els materials. Llavors aquí, veieu, hi ha el correu electrònic, vull dir, qualsevol cosa que vosaltres vulgueu consultar, està a la primera diapositiva que us he passat, hi ha el nom del blog, podeu entrar i ho podeu enviar el que vulgueu, qualsevol cosa que creieu interessant. Aquesta presentació ja també la penjaré aquí i que sapigueu que la podeu consultar, us la podeu descarregar i esperem que funcionin els enllaços, perquè a vegades els enllaços sí que no queden enllaçats, però aquí teniu totes les webs que us he presentat i també amb l'enllaç a sota per poder accedir també. I res més, ja veieu que hi ha recursos TIC, lectura eficaç, matemàtiques, educació en valors. Aquí amb educació en valors, no és el cas, perquè treballem la lectura, però hi ha tot de vídeos per treballar les emocions amb els nens. Són enllaços a diferents... Una de les coses que m'agradaria... Ara canvio de tema, no res de lectura, però hi ha un vídeo que és de les fitxes de pòquer que parla de com podem realment potenciar l'autoestima dels nostres nens. Perquè moltes vegades diuen hem de potenciar l'autoestima dels alumnes, no sabem com fer-ho, i et fa reflexionar molt sobre com un nen amb més dificultats d'aprenentatge s'enfronta el dia a dia a l'escola. I es parla, és un senyor que és anglès i està traduït al castellà, ens explica en castellà, i ens parla a través de la simbologia de les fitxes de pòquer, com un nen que té moltes fitxes de pòquer, que és el millor en tot, va a la mateixa escola que un nen que té poques fitxes de pòquer. I a veure com aquest nen que té poques fitxes s'ha d'enfrontar a la realitat i s'ha d'enfrontar amb nens que en tenen moltes més, no? I a veure com s'enfrontaran amb aquesta realitat. Si aconseguiran arriscar-se i donar més fitxes, o aconseguiran mantenir les fitxes que tenen i no participar, està molt bé. Ara no tenim temps de veure,
però si entreu al blog i us el voleu mirar, va canviar molt la visió dels nens amb dificultats, inclús pels mestres, vaig enviar tots els mestres de l'escola perquè, ja que parlem de la i d'això de tenir els nens dins l'escola, com a pares és superimportant que us el mireu per estar. Ho va enviar un pare d'un nen amb TDAH, una altra escola, no el coneixia, realment és molt interessant. I el blog és un espai d'intercanvi, no ho faig només jo, la gent m'envia, jo envio i em van aportant coses. I això, qualsevol cosa que... Una cosa, pots posar la capçalera del blog? Com de vegades hem parlat de com visualitzar la societat de la discapacitat, volem fer votar tots al blog pels Premis Catalunya. El que farem és votar al blog pels Premis Catalunya. Moltes gràcies. L'he presentat moltes vegades. O sigui que el blog va guanyar un premi important a Madrid sobre blogs fets per professionals i vaig guanyar el primer premi. I llavors això m'entusiasma i vaig dir participants de Catalunya. Però els de Catalunya estan fets per votació popular. Com més vots, ara ho han acotat i no és una vegada, però com més vots, més... Bueno, clar, és que només compten els que realment tenen més vots. I llavors, clar, la votació popular aquí en aquest país no funciona massa bé. I vaig quedar... No sé quan vaig tenir perquè van votar molt poc gent. Els finalistes, els 3 finalistes per categoria, o els que siguin, sempre són per després els finalistes els escolli un jurat. Per arribar a la final és per votació popular. El primer sedàs és per votació popular. Jo hi vaig presentar, si més no que ho coneguin i sàpiguen que estan treballant per això. I això els encoratjo a provar-ho amb els nens, sobretot que no sigui un moment de dir anem a ampliar el treball que ja fan cada dia a l'escola, que s'enfronten moltes vegades amb moltes dificultats, que ja li suposa un esforç enfrontar-se a la lectura i que entrar en aquestes webs ha de ser més algo lúdic, per passar-s'ho bé, per disfrutar amb els nanos i per dir anem a jugar amb l'ordinador i a veure què. Que un nen no en té ganes, simplement tanquem l'ordinador i deixem-ho per un altre moment. Perquè al fi i al cap és que ells es motivin per la lectura i se facin bé. Això, per qualsevol cosa estem en contacte, no dic Gràcies. Gràcies, Iolanda. Que vagi molt bé el lip-dap, ens quedarem a dinar, també amb la família. Molt bé. No sé com ho tenen previst, però suposo que com més ràpid anem cap a la gespa i es organitzin allí, millor. Vale? Gràcies. Ara estireu-vos.